Hola, bona nit. Avui volíem una miqueta explicar el recorregut que portem a Lliga i Superliga i des de les dues primeres guards que vam perdre una mica amb Almogàvers a Superliga i a Catalans 2014D amb Lliga, portem una bona ratxa, molt contents, i avui ha estat una bona guard contra Catalunya. Hem estat molt fins, indestructibles a Tec9. Hem estat totes les idees de Tec9 han quedat vives, bastant bé. Els Tec11 han quedat amb un sol estel i nosaltres 5 plenos de 5, els 5 primers tiros a Tec9 han sigut patades i un doble pleno molt curiós a Tec11. Hi ha hagut dos plenos al número 2, de Wow i Papito. Tots dos han pogut fer pleno al número 2. Anem una miqueta a veure els atacs, vale? Veurem els plenos de Tec9. Aquí tenim un globalón de Calvet, és un atac bastant usual amb ell, un golem marcat a la torre de mags, l'altre golem una miqueta apoyat al muro, saneja una miqueta a part laterals, tira reis, hi ha molt edifici aquí, inclús l'Ajuntament, però el Marçal entra bé. Tira el verí ben tirat, ràbia, i com que és una aldea suaveta en qüestió d'aèries, tot i quedant-li, al final mata dos aèries, amb la qual poca història tindrà l'atac. Tira un bons flies al Calvet i sol guardar molt bé globus al final, error comú per molta gent, i Calvet ho fa això molt bé. En aquest cas en guarda dos i que aguanta fins i tot a les dels morters. Els tira a l'altra banda fantàsticament i neteja de sobres tota l'aldea. Primer plenitud, un rere l'altre ha sigut bastant fulminant. En qüestió dels Tec9 hem estat molt forts. Treu això el Jordi amb el seu cojo habitual, una execució perfecta com sempre. Aquí treu el castell fàcilment, que estava una mica descentrat, i arrenca ja amb els dos gòlems. Hi ha un pico molt clar aquí d'entrada i l'usarà. Tira els dos verins, un per d'això i per l'altre per la reina, i aprofita. Comença a entrar de gòlems i boleros. Arrenca amb porcs directament, fica una mica de saltet per intentar matar ballestes i això, i arriba perfectament. Buracura, i està al centre dominant bé, el centre sense cap problema, amb molt poca defensa ja, pura neteja, inclús li queda la vitel de la reina tranquil·lament, que és només per temps per accelerar-ho. Gran pleno de Jordi, que està imparable a les guards de Lliga. Aquí Minicris ens fa un Queen Walk amb l'Alun, una aèria tiro sense cap espai entremig, i la reina allà ens ha fet fer aquest atac. Un Queen Walk una mica tranquil. Quan ja se'ns apropa la reina, tirem la ràbia, tirem un rompe, després un altre, obrim, entrem, tirem el verí perquè ja se'ns venen les tropes, tiro una altra ràbia sempre per assegurar moltes vegades, quan quedem sobrats de ràbies amb aquest atac. Acabem de sanejar aquí, veiem aquesta altra aèria que està una mica a to i per arribar-hi, i anem amb el rei. Una vegada tenim les dues aèries, ja comencem a l'un, un gos aquí fins a arribar a la primera aèria, i tiro l'altre gos amb un altre recorregut, flies,
el que són velocitats, apoyant una mica per donar això, i al centre tirem l'última ràbia. Senzillet, ens recula una miqueta, no ha estat bé, no ha estat del tot fi maco el fly, però bueno, bàsicament era bastant, una vegada que el cull que entra bé i el rei entra bé, queda poca aldea. Fantàstic. Ara mira, Nanjo té un atac super potent amb Worms i bruixes, habitual, que està molt vist darrerament, però Nanjo l'executa molt bé, i les 3 Worms venen amb ver obert, bruixetes, rompes una mica per a la primera fase, i boleros, reis, entren al final per una altra banda, entra a la zona de ballestes, segon salt a la segona zona de ballestes, ràbia, i el Nanjo es guarda en lloc de doble verí, a vegades es guarda aquest encanteri d'esquelets, que a vegades és funcional i serveix, és una bona eina. Si veus que amb un verí i afines molt bé amb el verí, cap problema. Aquí en aquesta ara la podia haver tirat, no sé si ara l'està tirant per despistar els Tesles i ja està, però anava sobradíssim, li sobra de tot. L'últim atac de Tec 9, Nano, Wingwall més l'Alun també, és un expert en fer-ho. Saneja amb 2 bandes, en aquest cas ja tira el rei, i perquè no se li vagi la reina ha sanejat aquestes 2 bandes. Entra amb rompes, vol entrar a cuina, el rei va fent la seva feina de neteja, amb el sol efecte de la reina ja surt el castell, ràbia i verí, i primera aèria que es carrega. I segona aèria que també hi arriba perfectament, està netejat una banda i l'altra fantàsticament. Ja només li queden 2, comença el fly, molt ben tirats els globets, segon recorregut del gos, tercer gos, i ja va rodejant l'aldea de forma molt neta. S'ha deixat aquí un canonet que li recularà, però bueno, fantàstic, i li sobra de tot, temps, coses, de tot, maco. Bueno, els Tecs 10 són els únics que ens hem comportat mitjanament normal, i tampoc hem fet masses d'això, no els ficarem perquè el que volem és plenos i volem plenos i els ficarem als plenos. I en aquest cas no hem pogut aconseguir-los, però bueno, anem afinant. Sabem que els ajuntaments 10 són complexos. Anem a mirar 2 plenos a TEAC 11 espectaculars que s'han comportat els nostres 2 TEAC 11. Papito i Bou. En primer lloc, Papito fot una planada de males de fades amb els seus boleros, un atac habitual en Papi, executat a la perfecció. Ja tira els dos salts de cop, ja planifiquen exactament el recorregut que faran, saneja a la perfecció i entra a cuina amb una potència descomunal. Verí tirat perfecte, l'habilitat del Warder perfecta, encara té 2 ràbies i en aquest cas en lloc de portar 2 salts porta 3 salts per sortida a tota aquesta mole que entra a Tarici. Ràbia una mica ja tota aquesta part final, i al centre està amb una habilitat de la reina, tot potent, té de tot. I
canvi, i a més les ales de fades amb els boleros, té 4 o 5 boleros per la banda que estan fent un mal descomunal, i la reina encara no té l'habilitat ni tirada. O sigui, realment un pleno tirant el sobradet. Fantàstic. Va, anem a veure l'últim pleno. Wow, ja per rematar. Anem a veure'l. Ni jo l'he vist encara. Anem a veure què fa. Un Queen Walk amb miners, amb boleros i bruixes. Una mica un combinat. Amb 5 fades. Sol portar-lo així ara darrerament amb wow. Sanejadeta. Ell tira la ràbia, tot i que no és molt necessària, però ho fa per obrir. Obrir un rompes, assegura d'aquesta manera l'obertura, i entrem una mica per aquella àrea que no ens molestin les matifades, i ell sol entrar un Queen Walk molt profund i molt treballat, per això porta les 5 fades. 5 fades són una mica per fer un super Queen Walk, més llarg de lo normal, més potent, el màxim de potent que puguis, i en aquest cas en wow ho fa bé. Entra molt bé cuina, ha tirat el salt, boleros i bruixes, el verí aguanta una miqueta aquí, no hi ha tant que mati fins que no vingui la reina, no hi ha tant que mati el drac, però bueno, les bruixetes van fent. Els miners els tiren a aquesta banda del lateral, la de Jan, i l'habilitat del Warner a tota la part del centre. Bruixetes van fent amb algun bolero, i la reina allà enmig, que encara té l'habilitat. Entra el rei, ràbia, tota aquesta mogollon de barbaritos que té, amb les seves bruixetes van fent mal, i els miners, la de Jan una miqueta a aquella banda, està crujint-se l'aldea. Congela l'infern per acabar de rematar-la, mentre els laterals s'estan fent molt mal. Aquí ha trencat la reina, al final ha aconseguit patar l'infern. I aquests murs blancs són interminables, però la reina aconsegueix al final lliurar-se'n, i tot i no tinc l'habilitat ja, que ja se l'ha gastada, queda poqueta cosa, i les bruixetes amb miners, tota aquella banda d'allà va fent sense parar, s'està recorregant l'aldea sencera. Fantàstic. Doncs res, 2 plenos al seu 2 dels nostres TEC11. Gran guerra de Lioli. El pòquer de TEC 9, tots els primers atacs de pleno, el resto han sigut una mica a divertir-nos i a obrir aldees a la part de dalt, però els primers TEC 9 han sigut fantàstics. A TEC 10 hem estat una mica més mitjanets, però bueno, molt contents, Naguar realment content. I inclús el número 1 li hem fotut un 84%, bé, molt bé, una aldea també potent, a murs no tant, però en qüestió de defensa és bastant potent. Res, molt contents, felicitats a Lioli i endavant, canya!